Última parada, San Francisco, la germana petita de Nova York a la costa oest. Es troba entre drets turons, 64 per ser exactes, i rodejada d'una immensa bahia banyada per l'oceà Pacífic. El terreny on es troba la ciutat està dividit en dues parts, una part sobre la placa tectònica del Pacífic i l'altra sobre la placa tectònica nord-americana. Aquestes dues grans masses de terra avancen en direccions oposades. Això provoca el que anomenem una falla. El fregament d'aquestes dues plaques provoca els ja coneguts terratrèmols. Quasi 300 anys després del descobriment d'Amèrica, San Francisco va continuar sent una terra desconeguda. Els mariners portuguesos i el pirata anglès Sir Francis Drake solcaren les aigües del litoral californià, però cap d'ells va divisar la bahia que s'amagava rere l'estret Golden Gate, la Porta d'Or. Van ser els jesuïtes espanyols, amb el mallorquí Fray Juníper, els qui la van descobrir.